Després de 57 anys d'història, el mític restaurant El Mesón, ubicat a la plaça d'Octavià, ha tancat les seves portes aquest diumenge 9 de gener. D'aquesta manera s'ha fet efectiu el traspàs a l'amo del bar Mono de Barcelona, propietari també de la Sala Bikini. Es calcula que les obres puguin durar entre 6 i 7 setmanes i a partir de març el local obrirà amb una carta renovada i amb el nom de Bar Mono Sant Cugat. Al llarg d'aquests quasi 60 anys d'història, el restaurant ha estat conegut per ser un centre de reunió dels intel·lectuals, com el poeta Gabriel Ferrater, la poetessa Marta Pessarrodona o el periodista Ramon Barnils. A més, amb la voluntat de continuar mantenint el nom del Mesón, l'associació Gabriel Ferrater ha iniciat una recollida de firmes per evitar el canvi de nom. Demanen que es mantingui el nom original, ja que asseguren que és un referent cultural i històric de la ciutat. La recollida de firmes es fa des de la plataforma change.org.